Bueno, la valoració que traiem jo crec que és positiva, hem sigut bastant superiors des de l'inici. Al principi ens han deixat jugar una mica més i conforme han anat passant els minuts s'ha igualat més, però crec que hem estat sòlids a darrere i hem pogut treure la victòria. Era important acabar amb bones sensacions, crec que els jugadors han anat de menys a més i això és important, anar-nos amb aquest gust de, bueno, s'han guanyat els dos últims, que era una cosa a valorar. I del campionat, és que amb el sorteig ja era molt difícil. Múrcia, Andalusia, Andalusia és la favorita sempre. És mala sort, però són els rivals, havien de competir-ho. Crec que no vam estar bé i això s'ha notat.